Anem a posar el peixer. Caguin l'hòstia, si n'hi ha prop a ficar un quilo de freses ahir. Sí, no sé què la veu en l'home, hòstia. Això és la carbonara. Però li feu mal, home. Anem a posar directament. Pot estar molt llarg. Jo n'hi he aguantat. Sí, jo tinc un agumàtic. N'hi tinc un altre, anem a provar. Pau, m'ha dit també per què també. Anem a provar aixina. No sé què la veu en l'home, sí. De totes formes, això serà pràcticament a baixar. Sí, segur. Sí, que tiren, que tiren. Ara m'ho fem a altres hores. De gust. Sí, tireu si voleu. Molt d'arbust. Mos quedem així. Ai! És el rei León. Sol, tu, guarro. Sí, la meua també, tranquil. No, però la teua meva igual. És la meua la que t'ha preguntat. No sé, pel rayo que ha fet. No, però tu tan maco o què? La bàrbola, també? Tu mirant-lo i l'home no la xudeu en res. Però no l'has de ficar un patx, eh? No la xudeu en res. No xides. Però no l'has de ficar un patx, eh? No la xudeu en res, l'home. Menys mal que viu a Infilharmònica Cotidiana. Però si l'home ja té prou feina en aguantant-vos. Que no és poc, eh? Parla con Rajoy en el pitó.